El proper 23 d'abril, sense parades però sense parar. Sense gent a les llibreries, sense signatures, sense parades, però sense parar. Les llibreries continuen com cada dia de l'any. Tenen els llibres, tenen els somnis. Només hi faltes tu. Entra a les seves pàgines web i compra i reserva online, però fes-ho sempre en una llibreria. Amb vosaltres, que sou nosaltres. El 23 d'abril, jo... Aquest Sant Jordi, sense parades, però sense parar. El proper dia 23, jo... El proper dia 23, sense parades, però sense parar. El proper dia 23, jo... El 23, sense parades, però sense parar. El 23 d'abril, sense parades, però sense parar.